Llibre dels Salms. Capítol 93, versos de l'1 al 5. El Senyor és rei, va vestit de majestat. El Senyor va vestit i cenyit de poder. El món es manté ferm, incommovible. El teu soli, Senyor, es manté des del principi. Tu ets des de sempre. Les fonts abismals, Senyor, les fonts abismals fan sentir el seu bramul. Les fonts abismals fan sentir la remor, més potent que el bramul dels oceans, més potent que les onades del mar. És potent a les altures, el Senyor. El teu pacte és irrevocable, Senyor. La santedat escau a casa teva al llarg de tots els temps.